Això, després vares fer les pràctiques a Madrid? Jo me vaig dir, jo me'n vaig a Madrid com siga. I jo comencé a cridar i si no me tragué 45 nos, de no, és que tinc teletreballant, és que no sé què, no sé quantos, i jo RQR. I molta gent se tira darrere i dic, me vaig a buscar una per per València. I jo acabo que no, que jo me'n vaig a Madrid com siga. I no sé com, investigant en associacions de Madrid de productores, trobé el telèfon del director de l'empresa i li vas cridar directament i vas dir, jo, pràctiques per mi, ja. Jo vull practicar. I me va dir, sí. I jo, pues vale, avant, i ja pues me chistoní tot i ja me n'aní per avant, que és el productor és Hernán Zin. O sea, el director és Hernán Zin, que és documentalista, bueno, dels millors documentalistes, que és ara acadèmic dels Oscars. O sea, voten els Oscars i ell era el meu jefe. I jo estava en eixa gent ahí, i Hernán té més de